Molt bon dia, moltes gràcies a la premsa per assistir en esta compareixença. Com a regidora d'Educació, avui, dia 3 de setembre, doncs, bueno, anem a fer un poquet un resum de totes les actuacions que s'han portat a terme per part de les tres regidories involucrades en el tema de la tornada al col·le aquest any. Este curs 2020-2021, que és doncs, un poquet diferent als que són els anteriors. A causa del Covid-19, doncs, bueno, la tornada al col·le serà un poquet diferent, un poquet més complicada, però que, bueno, que crec que és un poquet de voluntat per part de tots i d'esforç, de moltíssim esforç, de moltíssimes persones, se podrà portar a terme. Estem al Col·legi de l'Assumpció, ¿vale?, que ha sigut el qual han fet una de les actuacions que han fet la regidoria d'obres i serveis, que està lligada en aquest inici del col·le més que a 3 anys, perquè ha hagut que fer moltíssimes actuacions per a condicionar espais per a poder que les classes se desenvolupen durant tot el curs lo millor possible, sobretot les entrades i les sortides. En aquest centre s'han fet 3 actuacions bastant importants, que ha sigut el canvi de la porta, perquè això s'utilitzava com a pàrquing de cotxes per al professorat. S'ha hagut d'eliminar per a obtenir una entrada més al col·legi, per a fer unes entrades i sortides més segures per a qui entraran els xiquets de P3, de P4 i de P5, els més xicotets. Llavors era un lloc que no estava habilitat com tenia que estar, perquè ja vos dic que era un pàrquing. Llavors s'ha fet una actuació, el centre va sol·licitar les actuacions que se podien fer, perquè vam tindre una reunió en anterioritat via telemàtica amb el senyor alcalde i amb tots els directors i directores de centres educatius de la nostra ciutat, on es van exposar les necessitats que tenien. En aquest centre, com dia, s'ha fet un canvi de porta, a part d'un rebaix per a que puguen entrar i sortir bé els xiquets i els papas i les mamas, que vinguin en els carrets i que no hi vingui ningú problema. Una passarel·la que farà entrar els xiquets directament a les classes, i s'ha eliminat el que era la grava que existia anteriorment per evitar que això s'inunde, perquè és una zona que quan plou s'inunda un poquet. Aquesta és una actuació, entre cometes, un poquet d'urgència. Poquet a poquet s'anirà solucionant i s'anirà arreglant tots els problemes que puguen sorgir durant tot el curs. Una altra de les coses que en aquesta reunió se'ns va posar damunt de la taula va ser també, per exemple, el Col·legi Jaume I, que sabeu vosaltres que està en barracons, i esperem que este ja sigui l'últim any que parlem dels barracons del Jaume I. Se va haver de fer una altra porta d'entrada, s'ha fet una porta d'entrada que va directament als barracons dels xiquets de P3, de P4, de P5 i de P2. No oblidem que allí tenim aulari de P2, i allí s'ha fet una altra actuació. A altres centres com l'Assumpció, com la Misericòrdia, el Foguet o el Sanse, han sigut actuacions sempre més mínimes, però que s'han fet totes les actuacions possibles. Després, una de les actuacions que es farà durant aquesta setmana serà que a totes les entrades dels centres se pintaran com uns requadres, això ja és el departament de la brigada de pintura, com uns requadres per evitar que els papas i les mamas s'apropen massa a lo que són les portes, perquè el que hem de recordar que el que anem a evitar són les aglomeracions, són que la gent s'ajunta moltíssim, s'han ampliat zones, s'han llevat zones d'aparcament per ara, no sé que siguin fixes, però per ara, per a que la gent pugui estar més apartadeta i mantenint les distàncies de seguretat que ens mana la llei. Totes les actuacions que estem fent des de la regidoria d'Educació i Ajuntament amb la regidoria d'Obres i Serveis, encapçalada per la meva companya Carmen Morellà, que avui tenia que estar aquí amb nosaltres, però per problemes personals no ha pogut assistir, i pel meu company Fernando Juan, regidor de Governació i Recursos Humans, que és el que ha portat tot el tema dels protocols d'entrada i sortida als centres, ha sigut això, intentar que tota la tornada al col·le sigui el més segura possible, i sempre marcada per les mesures sanitàries que ens marca tant la Conselleria com el Govern Central. La Conselleria d'Educació ha estat treballant moltíssim durant tot el mes de juny i de juliol. Ahir ja va sortir, vam fer nota de premsa i va sortir que hi haurà una dotació de 27 professors més una dotació econòmica extra a tots els centres educatius, que sobre uns 83.500 euros, per a que tots els centres disposen de tot el material i que cobrisquen totes les necessitats que tenen que cobrir per a aquest inici de curs.
euros. Y después, pues bueno, también ya una part, que es la part, una part que son per a la portada a terme d'activitats extraescolars, les quals s'estan preparant, juntament amb la regidoria també de joventut, encapçalada per la meva companya Berta, per a poder cobrir aquestes necessitats extraescolars i bueno, intentar que la tornada al col·le i que este curs 2020-2021 mos queden el record per haver sigut el curs del Covid, però a part un curs bastant tranquil i bastant relaxat. Jo vull aprofitar la benentesa d'estar aquí davant de les càmeres per a tranquil·litzar un poquet els pares i les mares. Tenim que pensar que el professorat de tots els centres educatius està treballant molt fort durant aquest mes de juliol. Ara mateix estan treballant aquí per a que els seus xiquets estiguin segurs a les escoles, que tinguéssim tota la tranquil·litat del món, que venim a anar i respectar totes les mesures que ens marquen. I també dir-los que si les mesures que ens marquen al centre educatiu, com la rentada de mans, el distanciament social, tot el que ens marquen ho hem de portar i respectar un poquet quan sortim de casa. Hem de ser coherents en la situació en la que estem vivint. És una situació que la hem d'emprendre, hem de treballar-la i que pensem que per part de tots posar un poquet un granet de sorra i tirar endavant i poder sortir este curs 2020-2021 com toca. En el tema de la gent ja un poquet ja més gran dels instituts i aixines també han pres més mesures adients. Estem treballant en el tema del transport escolar. Sabeu que aquesta setmana ja ha sortit les llistats de les ajudes del transport escolar. Nosaltres ja hem tingut diverses reunions en directius dels centres, policia local i els autobusos mediterranis, el gerent d'autobusos de Mediterrani, per a poder establir unes normes per a poder muntar i baixar als instituts. Els xiquets i les xiquetes rebran una notificació als seus pares als correus electrònics en els quals els indicaran on han d'agarrar l'autobús i com han de gestionar la muntada i baixada dels autobusos. Hem de tindre en compte que cada xiquet i cada xiqueta sempre haurà d'agafar l'autobús a la mateixa parada i baixar a la mateixa parada i seure al mateix seient. Per què? Perquè en el moment que per lo que sigui tinguéssim un brot, que no sigui així, però bueno, poguéssim avisar directament als companys que estan al darrere per a fer totes les proves que considerem oportunes des del Departament de Salut que està a Benicarló i bueno, i treballar-ho com han treballat la illa com han treballat altres activitats que han fet aquest estiu, que bueno, poquet a poquet, tenim un poquet d'ajuda per part de tots, traurem endavant. D'altra banda, per agents especials, per agents especials, els hem de sortir del col·legi? Sí, avui per exemple, este matí i demà, el senyor alcalde, juntament amb el cap de la policia local, anava a visitar els centres educatius per a poder veure les necessitats que teníem i que necessita això. En un principi sí que se dotaran un poquet més d'agents, perquè bueno, els canvis fins que tu agafes un poquet el ritme i després com tens que fer les coses, però bueno, que hi ha espais com per exemple este carrer, que bueno, este és més factible, altres carrers que han hagut de fer entrades a lo millor més especials, com el Manuel Foguet, que han de fer una entrada per darrere del centre i a lo millor no és tan habitual. Aquí tant la Misericòrdia com l'Assumpció són els dos centres que possiblement les entrades són les més, anem a dir entre cometes, més normals.